Què tal? Els xecs escolars del proper curs seran finalment de 60 euros tant per primària com per secundària, 10 euros menys del que s'havia dit. Pere Aragonès va defensar ahir al Senat que el referèndum i els finançaments singulars seran inevitables, igual que l'amnistia. La jutgessa del cas Tsunami, per altra banda, cita com a investigats per terrorisme a Carles Puigdemont i Rubén Wagensberg perquè declarin entre el 17 i el 21 de juny. Seria una declaració voluntària i per videoconferència. I en clau electoral anem sabent noms mediàtics de la llista de Clara Ponsatí. És el cas de l'actor Joel Joan, que havia tancat la llista de Junts a Altafulla a les últimes municipals i ara serà el número 10 per Barcelona de la llista de l'Hora. Altres noms coneguts d'aquesta nova proposta són el de la periodista Flora Saura o el de l'escriptor Raúl Garriga Saiz, entre altres. Per altra banda, en esports, en futbol, Frenkie de Jong apunta a titular demà en l'anada de quarts de la Champions del Barça a París contra el PSG de Luis Enrique. Avui, grans partits, Real Madrid-Manchester City i Arsenal-Bayern de Múnich. Avui que és Sant Hilari i Sant Hug, felicitats i per molts anys si celebres l'aniversari. I pel que fa al temps, atenció, baixada de les temperatures, ens haurem d'abrigar més i pot ploure en especial durant la tarda a les comarques de Girona i també pot nevar a la cara nord del Pirineu amb una cota de neu entre els 1.000 i els 1.200 metres. I això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que vagi molt bé el dia.